Bueno, pues anem a començar, si voleu. Moltes gràcies a tots per vindre. Moltes gràcies a Jesús Morant, que com sempre està disposat a moderar els debats que fem. Jesús Morant sempre col·labora quan el necessitem per a moderar debats. Estem així per a fer un debat, és a dir, per a argumentar, per a desplegar l'argumentari tant a favor com en contra d'una qüestió que se va a consultar en la tercera enquesta popular. Això ja ho farem en les altres enquestes populars també. Sempre fem debats sobre els temes potser que impliquen un poc més de controvèrsia, perquè l'objectiu és que la gent, quan s'expressa, perquè la idea és que el poble s'expressa com a conjunt sobre aquesta qüestió, ho fem tots en un coneixement més profund de la problemàtica i entenent també els arguments de totes les posicions, la qual és una cosa molt important. Aquesta qüestió se va a consultar no perquè l'Ajuntament... Jo soc Salva Mestre, el regidor de participació de l'Ajuntament de Silla, i aquesta qüestió no se va a consultar perquè el govern local ho hagi decidit, sinó que aquesta qüestió se va a consultar perquè més de 100 veïns varen recollir firmes i acollint-se a l'article 14 del Reglament de Participació Ciutadana que varen aprovar a principi de legislatura, aleshores se pot convocar una enquesta popular. És a dir, que aquesta qüestió se duu enquesta popular per iniciativa popular. Hi ha hagut una recollida de firmes, s'han acollit a l'article 14 del Reglament de Participació i per tant, de forma procedimental, ara toca consultar-ho. I poc més que dir, jo vaig a passar-li la batuta a Jesús i a partir d'ahir ell moderarà. Jo pràcticament no vaig intervindre. L'objectiu, com dic, és que tinguem un debat serè i tranquil on tots puguem dir el que vulguem. I després, quan considere Jesús que la cosa ja més o menys està clara, passarem a intervencions del públic on qualsevol de vostès podrà fer la intervenció que vulga, pregunta, sugerència, reflexió, etc. Això, abans Onofre me preguntava per on s'anava a emitir. Se va a emitir per Teleorta Silla, també se gravarà, s'està gravant i s'emitirà també per les xarxes socials, de forma que la difusió sigui el més ampla possible i que tot el món pugui... És a dir, això el que intenta és col·laborar a la deliberació pública col·lectiva de tot el món. Així que, bueno, li passa ja la batuta a Jesús Morant, que fa les presentacions, i a partir d'ara ell és el moderador. Gràcies, Jesús. Gràcies, Salva. Bé, jo soc Jesús Morant, un ciutadà de Silla que col·labora en Teleorta Silla, és una televisió local que tenim ací, i totes les vegades que em demanen, sempre, no? Totes les vegades que em demanen vindre a moderar, doncs vinc a moderar i ja està. A mi m'agradaria, en principi, que foren vostès o tu el que es començares a parlar, Onofre, perquè representes a la Federació Valenciana de Tir i Arrossegament, és correcte, formes part de la Junta Directiva. En aquest cas, Jesús Mañez, que és el president, no ha pogut vindre. I si vols, es comença. Bé, vaig a presentar a tots. Així a tot el món que està en el públic sap. Onofre Cubells, de la Junta Directiva de la Federació Valenciana de Tir i Arrossegament. Ramon Oliver, tresorer, el que porta els diners, és això, correcte? I així a la nostra esquerra està Raquel Aguilar, que forma part de expresidenta o coordinadora de PACMA, que és el Partit Animalista contra el Maltracte Animal. És correcte, això? Val, perfecte. I Vicent Alba, que és un membre d'un col·lectiu d'amics dels animals. Tots presentats. Onofre, quan vostè vulgui. No, doncs així estem, per almenys al començar a parlar, que si ells són defensors dels animals, nosaltres què és el que som? Perquè nosaltres tenim els animals, jo per exemple he tingut animals tota la meva vida. Treballo per ells, treballo 10 fanecars de terra o quasi 11 perquè mengen ells. Sols d'ahir mengen ells, no fan altra feina. Si algun dia jo vaig al camp en un d'ells, en acabant resulta que n'hi ha, passen potser un mes que no va ningú d'ells, però jo vaig a regar, jo vaig a sulfatar, jo vaig a rascar, jo vaig a pegar una mirada, jo no sé què. I aquests animals estan més ben cuidats que estem moltes persones. En acabant resulta que antes així tot el món tindria un animal en casa, un o dos o tres, i han criat a les famílies, molts han criat a les famílies del treball dels animals. El que passa és que perquè unes persones ara han canviat de forma de vida
i viuen de la política, que nosaltres jo no cobro ni un duro ni tinc ningú interès en haver vingut així, vingut a suplir a Jesús, però ells segur que arropeguen diners d'estar així i critiquen els altres. Jo no els critico d'ells si no se ficaren en nosaltres. Onofre, per favor, m'agradaria que parlara de la federació. Què és el que feu? Sí, de la federació. Jo estic explicant-li... Coneguen el que feu. Sí, jo estic explicant-li el que és... Ja tindrà temps de parlar amb ells. Sí, sí. Jo treballo per als animals i pels animals. Estic jubilat, però treballo 10 fanecats perquè mengen ells. Estic plantant d'estagarroferes, que d'ací al millor 10 anys, en terra d'Horta, doncs podré collir garrofes perquè mengen ells. Però què més, si això es maltrata l'animal, que me diga ella què fa per als animals. No, no, Fred, per favor, parli de la federació. Sí, quan sí, va sortir? I per què ha de ser de la federació? Jo parlo dels animals. Els concursos, els concursos que feu, etcètera, etcètera. Els concursos, però si tot. Jo, els meus que estan federats i viuen millor que un rei, què és el que volen? Perseguir a l'altra persona? Què tenen la veritat els altres? Bé. Bé, però parle de la federació. M'agradaria que parlara, perquè jo tinc ací un escrit de Jesús, Mañez, que és el president, i està molt bé, tot el que ell ha escrit està bé. M'agradaria que em parlara vostè de lo que és la federació, què és el que feu. Si teniu... Espera un moment, que parle Onofre ara. M'agradaria saber en quins pobles teniu més incidència, on feu els concursos, tot això, i què és el que esteu fent, la prohibició total dintre dels vostres protocols de no tractar l'animal, que abans, jo recorde, perquè jo puc tindre la teva edat, recorde perfectament que antes s'utilitzava una vara, etcètera, etcètera. Avui està prohibit això. Jo m'agradaria que parli vostè de la federació. Vostè està parlant de la vara com si fos un delicte. La vara és el millor en un moment determinat avui en dia, per poder l'animal, si veuen que se'n va i no pots ni parar-lo, tindràs que tindre alguna cosa per poder fer-te en ell. Si no li fiques la vara, aunque siga soles en la cara, què vol vostè, que se'n vagi al cap de l'animal? A mi se m'ha escapat dos vegades en el camp, per l'aire, per el que siga. Però si no tens un mig de defendre tu de l'animal, l'animal no és una persona que diu para i se para, no? Ell farà el que vulgui. Compte amb vostè el que és un concurs. En què consisteix un concurs? Home, un concurs és, doncs allà n'hi ha molta gent que se dedica a preparar els animals i té el gust de portar allà el seu animal, que ha fet una gran labor en ell, rodant tots els dies, dedicant temps de la seva vida, i el porta allà a concursar, a passar un dia entre els amics i estar relajat, i va a un lloc que normalment li costa diners, perquè quan no corren els diners, per això és una cosa que ens persegueixen, perquè no corren, no n'hi ha diners. Si n'hi hagueren diners, fora com el Gran Nacional o unes proves on els cavalls ixen en la fusta i van pegant-los tot el rato, i com ahir n'hi ha diners i corren els diners, doncs tot està molt ben vist. Però com nosaltres som llauradors, i el llaurador, doncs ja veu el que és, aixe palo al llaurador. Vostès reben subvencions estatals, comunitàries, regionals o d'algun ajuntament? Home, subvencions, alguna se n'arroplega. Estatal me consta que no. Estatal. Estatal. Estatal, res. No. Res. Però li vaig a dir que jo soc el que ha fundat la Federació Valenciana de la Festa de Sant Antoni Abat. I ahir no recibim ni una peseta. I som 30 municipis. I no hem recibit ni una ajuda ni una peseta de ningú. Me costa que moltes vegades són els patrocinadors els que paguen, no? És així, i vostès? Home, són els de la festa, que organitzen les festes en treball i si n'acaben fiquant al bar i si arropeguen dos pesetes per pagar els premis. Val. Està gravant la televisió local de Silla, Teleorta. M'agradaria que les persones del poble ho van a veure, això, i d'altres pobles, segurament. En què consisteix, que és el que vull saber, un concurs? Home, doncs un concurs, n'hi ha diverses categories d'animals, cada un ho contarem a la nostra manera, i n'hi ha proves, i van de categoria de menor pes a major. I al començar a Xina, són 5 categories que n'hi ha d'animals, i és a veure qui en menys temps passa d'una pista. Però són animals que estan preparats, és igual com venen així, atletes i tot, que estan tots els dies entrenant-se, que agarren un escalorari d'aquella manera i estan preparats per fer això. I en acabant, n'hi ha corredors, n'hi ha jugadors de futbol que se cauen a la pista i se moren. Però els animals, jo no n'he vist encara ningú caure. Jo no n'he vist a ningú. I estan preparats i tots els dies els entrenen.
que és el que n'hi ha que fer en una aleta. Molt bé, Onofre. Ben menjat, ben cuidat i atletes. Vale, tindrà més temps de parlar, supostament, claro que sí. M'agradaria passar-li la paraula a Ramon. Ramon Oliver, vol dir alguna cosa vostè com a tresorer de la Federació Valenciana de Tir i Arrossegament? Apreta. Lo que debería, pense yo de ser, así ha vingut per algun motiu. El motiu, per lo que jo entenc, que és que o tiro o no tiro. És a dir, si no se pot fer tiro, o creuen que és maltracte animal, en realitat és que deurien de parlar són ells de cara a nosaltres i nosaltres respondre-los en el que pensem que se pot continuar. És a dir, així ningú, pense jo, que és el Déu del món, tot se pot arreglar i pa millor. El que tampoc comprenc jo per què hi ha interès en acabar en el tiro de rastre. Al fi i al cap és una tradició nostra, més dels nostres iaios que nostres, és la veritat. I nosaltres, un grup de gent que puguem continuar-ho, no sé per què aquesta persecució, pense jo, que tinguem. Entonces, digueu vosaltres els motius i intentarem nosaltres rebatir-los d'alguna manera, perquè, per supost, nosaltres també ens puguem defendre. Entonces, quins motius tingueu vosaltres, vos pregunte directament. Aquesta pregunta la faré jo a ells. Vale, perdó. Jo el que vull és que la gent sàpiga el que és això. Primer, conèixer el que estan fent vostès, bueno, que és el que estic ara insistint, que me pareix correcte, que a mi em dius tiri i arrossegament, jo ho sé perquè de xocotet en el meu poble ho feien, sí. I ja està, sí. Jo ho sé. Però les persones que estan ara, quan estigui la gravació feta i editar i passi a la televisió, bueno, vull que sàpiguen el que és això. Així, en realitat, hem de començar en principi de res, és pues, què significava una cavalleria en una família en temps... Això, per ahir anem. Bueno, pues una cavalleria, segons jo tinc entès, perquè jo tampoc havia nascut, però bueno, m'ho han contat, que mantenia una família. Com? Pues imagínese-ho vostè, l'animal eixia de matí i tornava de nit. Jo ho ha viscut. Ho ha viscut. Entonces, si haguera existit el Palma, entonces, les famílies haveren molt de fam. Perquè, clar, haver de cara a l'animal, aquest animal que no faig això, aquest animal que no faig l'altre. Chico, l'animal feia per aguantar una família. I han hagut moltes famílies. Supongo que n'hi haurà molta gent que ho sabrà. Entonces, sí, mos fiques ara. Però entonces, si haver ficat tanta prohibició, pues haver mort les famílies de fam. Què vols que te diga, la veritat. Menos mal que no estava el Palma, eh? Menos mal. Bueno, pues, entonces, vale. Degut a això, ja es comencem per ahir, continuem, que entonces en el riu n'hi havia una, diguem, una tradició que feia mercat, igual vostè ho sap que és de per ací. I si no sóc de si, sóc de la Safor. La Safor també n'hi ha costum d'això. Bueno, però en el riu se feia, sí. en el marge del riu, se feia unes proves i se feia un mercat. Tu portaves un animal vell, volies canviar-lo per un jove, pues intentaves canviar-lo el millor que podies, i si no, compraves. A raïs d'allí, el que jo tinc entès, pues entonces resulta que per saber si aquest animal era bo per tu, el provaves. Se provava en un carro, se feia un esforç, i si tu comprador t'agradava, pagaves a casa, te l'enduies a casa. D'ahir és d'on naix en realitat el tiro de rastre. El tiro de rastre naix d'aixes proves voluntàries, que, bueno, voluntàries no tan voluntàries, perquè, claro, si tu arribaves i no li provaves l'animal, no te'l compraven. Coses clares. Després, quan s'enduia l'animal, li respondria com ell voldria o no. Bueno, a raïs d'ahir naix un poquet el que és el tiro de rastre. N'hi ha un senyor, que li diuen el Morrero, que és el que nosaltres tinguem tots entès, que vas començar tot això. D'ahir va evolucionant. Això ha sigut molt anàrquic. Perquè en el poble tu tenies un animal i tu dius, jo en l'animal com és meu fas el que tu dones la gana. I acabaves. Fent un tironcilla, pues bueno, si tenies pa vindre, venies, t'apuntaves, que t'apuntaven, així, n'hi havia premis, t'anaves a casa i dius, buenas. I ja està. Perquè cada un torna a repetir, eren anàrquics. L'animal és meu i fas el que me dona la gana. Això segur sempre. En el temps ha anat evolucionant. A haver un temps que, per adelantar un poquet, que era quan hi havia així unes persones de València, se poden dir, se sent un problema, era Belarte, era Héctor Villalba, eren unes persones que entonces
tenien poder polític, i és el que valencianes al 100%, l'altre no me'n recorde, el de la taronxa, no, que Lletano ja va vindre després. Lizondo, perdó, té vostè. Lizondo, que pues, també era tremendo i era valencià al 100%, i van ajudar a que mogueren la Federació de Tir i Arrastre. Claro, imagina lo que és tota l'anarquia que n'hi ha a cada poble, intenta unir-los, intenta dir-los que vas a fer unes normes, intenta dir-los que vas a ficar una bàscula i veurà el que te diuen. Però bueno, se va aconseguir, en paciència, en voluntat, en voler fer les coses, se va aconseguir. Després se'n va anar evolucionant any a any. Tots els anys han tingut alguna d'això. Tenen en compte que avui tinguem, per exemple, el reglament sancionador, que no el teníem, ni en somiàvem en ell. Avui n'hi ha un reglament sancionador, que si tu discutixes, si tu te pelees, si tu li pegues a l'animal més del que toca, te sancionen 3, 4, 5... Ara mateix n'hi ha dues sancions, una de 6 mesos i una de 4 tiros. Ara, en aquest moment. Antes això no se podia. És dir, que nosaltres hem anat evolucionant en el sentit que vulguem guardar la nostra tradició. És una tradició. I per què la tinguem que perdre? Jo que no la comprenc. És dir, podem anar evolucionant tots. Vosaltres i nosaltres. I conservant nosaltres les nostres tradicions. Per què les tinguem que perdre? Jo que no ho comprenc. Bé, no faré. Ai, perdó, Ramon. Bé, de moment bé. Bé. Jo m'agradaria passar a Raquel perquè es posarés els teus pensaments, les teves idees i tot el que tu cregués convenient, sense faltar el respecte a ningú. Clar. Evidentment. Mm? Jo, abans de res, sí que volia dir per al·lusions que jo no cobré absolutament. Jo tinc la meva professió, el meu treball en PACMA és totalment voluntari i jo, al revés de rebre diners, a mi me costen molts diners i molt cost d'oportunitat que podria treure diners en el meu desenvolupament professional, defendre els animals. La Federació de Tir i Arrossegament rep 9.000 euros de la Generalitat Valenciana i, a més, d'alguns ajuntaments com els de València, rep també subvencions. Dit això, així s'ha parlat de passat i jo vaig explicar en 2018, perquè estem en 2018, que és una competició de tir i arrossegament. Perquè vaig explicar en què consisteix, perquè així n'hi ha persones que sí que ho saben, però n'hi ha gent que no ho sabrà. El tir i arrossegament, com molt bé ha dit Ramon, naix en els 40, per tant no és algo que siga tan pretèrit com se mos vol vendre moltes vegades. I bueno, la modalitat més comú consisteix en que se prepara una pista d'arena d'uns 50-60 metres de longitud, 3 metres d'ample, i bueno, és una pista d'arena, tota plena d'arena. I el que se fa és que el cavall, al que se li enganxa en un carro un pes que és entre 2 i 3 vegades el pes del cavall, se li obliga a tirar d'aquest pes i fer el recorregut. Aquest recorregut, per si no fora poc, tirar d'aquest pes totalment abusiu i ser sobre una pista d'arena, en la qual el carro, les rodes del carro, que són de fusta, se van enfonant, per si no fora poc això, té que fer 3 parades durant el recorregut. Per tant, imaginen vostès l'esforç i sobreesforç que implica per al cavall, una volta s'ha parat, tindre que tornar a avançar. I tot això té que fer-ho en menys de 5 minuts. ¿Vale? Això és la modalitat més habitual. Diguem que m'equivoque, és així, en veritat. ¿Vale? Entonces, explicat això, evidentment ningú cavall de forma voluntària fa aquestes activitats. Ningú cavall de forma voluntària se posa a estirar un pes que és com a mínim el doble del seu damunt per una pista d'arena. Això com se fa? Utilitzant la violència contra els animals. Per a PACMA i per a moltes persones, el tir i arrossegament és una activitat violenta contra els animals i que el gastar el nom de la tradició per a defendre-la no té ninguna consideració de pes moral. La paraula tradició és algo que s'ha fet durant molt de temps.
I per si la paraula tradició no justifica algo que és injustificable. Tradició vol dir que com s'ha fet algo fa molt de temps, si el temps avança, haurem de revisar si això considera, segueix estant ben considerat per a la societat que ha evolucionat o no. Perquè n'hi ha moltíssimes tradicions que es feien abans i avui en dia són considerades unes aberracions i per això s'han deixat darrere. Entonces, el que sí que m'agradaria dir i que quede clar és que no estem parlant del passat, estem parlant del present. La societat ha canviat molt. Ara ja no se llaura en cavall, ara se gasten els tractors, ara tenim les tecnologies, els tractors tenen hasta GPS per poder-los programar i que no vaig a ningú conduint. Per tant, el gastar el nom de la tradició per seguir obligant a uns animals a fer algo que és antinatural per a ells i per al que ho facin, tenen els animals que patir perquè se'ls castiga i les vares no són soles per si el cavall se descarrila, les vares són perquè avancen i els cols són perquè avancen, perquè tiren i pese al pes que tenen que tirar i pese a la por que tenen aquests animals, moltes vegades no són capaços ni siquiera de fer la eixida. I bueno, nosaltres ho hem documentat i qualsevol que entra a la nostra pàgina web pot veure imatges d'agarrar-se en competicions de tir i arrossegament, que no és algo que se ho estem inventant, tenim documentació i proves gràfiques. Vicent, et toca a tu, per favor. Vale. A mi m'agradaria llegir un trosset d'una persona de tir i arrossegament que ha escrit unes coses al respecte i m'ha paregut de lo més, dins de tot el que n'hi havia, el més sensat. I la persona deia, el caballo de tiro no solo se usa en esta práctica deportiva reconocida la Federación Deportiva de la Comunidad Valenciana en las entidades municipales, sino que además es el caballo que comúnmente se utiliza también para labrar. En las antiguas ferias de ganado, la ciudad de Valencia, en el antiguo cauce, donde hoy se puede pasear, nació esta práctica para la venta del ganado para el campo, como demostración para la venta de la fuerza del animal. Los pesos utilizados son soportables, dado que está todo estudiado. Lo que veis en los vídeos son prácticas prohibidas y perseguidas, dado que se sanciona y se expulsan, la competición es una falta grave. El caballo de tiro es muy cuidado. Pero claro, bueno, eso ya comienza a cagarse un poco en vosotros. Cuando se desconocen por completo las reglas, historia y todo lo referente, solo queda una cabeza obcecada. Vale. Jo respecte a això són dues coses. Primerament, respecte molt els llauraors, perquè vinc de família també de llauraors, de tota la vida, m'abuelo també ha tingut cavall, i el que abans tenia una raó de ser, per supost, formava part de la vida, jo soc dels... Compartir sempre sento el que diu, però vaig intentar argumentar altres coses perquè tal volta en les altres poden trobar més punts en comú, ens podeu arribar a entendre, o al revés. El tema objectiu. Abans, com bé heu dit, s'utilitzava per a demostrar la valia del cavall, la força, i a l'hora de vendre-lo pues era un reclamo de cara al client de dir, pues mira, me queda este cavall o no me'l queden, el 640, 50, el que fora. Sobretot en les fires, que existien aquest tipus de fires o concentracions. Val. I aquest tipus de fires o concentracions avui en dia ja no estan. I és de veure que l'ús abans... això era un mig per arribar a que el cavall poguera ser un cavall útil en el camp, vigorós, i se poguera utilitzar per a ser molt útil i tindre molta força i aportar a la família en la seva llavor. Ara és al revés, ara resulta que el que abans valia per aconseguir aquest cavall, per a sostindre la família, s'ha transformat en el fi últim. I aquest canvi està. Llavors, és el que nosaltres tampoc considerem d'acord. Al igual que pot passar en el tema de la casa, pot haver gent que estiga d'acord, tenes casaors o no, però què passa quan tu, una persona té gossos per a casar i els gossos estan tot el puto dia tancats en la terrassa? Estan tot el puto dia tancats en la terrassa i sols els gasta per a casar. Això per nosaltres és un problema molt gordo. Ja no sols és el que ens suposa la casa, que molta gent diu, bueno, perquè... Per què no esteu en contra també de la casa o intenteu prohibir? Pues, bueno, primerament, des de lo local podem fer ben poc. Des del local podem fer ben poc. I si poguerem prohibir la casa, excepte per a vegades controls d'espècies que són necessàries
en certs llocs. Mira que jo estic totalment en contra de la caça, però sé com a ambientòleg que de vegades és necessària, o si no hi ha un... Bueno, això és un altre debat. Però el tema dels gossos que se deixen s'utilitzen com a cotxes, com a objectes. Entonces, quan ja, així en silla, que jo sàpia, i potser m'equivoque, que jo sàpia, gent que cultive agricultura ecològica, jo fa 3 o 4 anys, i igual n'hi haurà algun operai perdut. Però així tot el món sulfata, així tot el món... Agricultura sostenible, poca. Per lo tant... Vicent, per favor, concentra't en el tir i arrossegament. Sí, és que estic contextualitzant. Ja ho sé, ja. Estic contextualitzant. Però concentra't en això. En això que vull dir, per favor. Que l'ús del cavall, que se li pot donar aquest cavall, avui en dia no s'utilitza per a llaurar, per lo menos senzilla que jo sàpia. I si n'hi ha alguno, pot ser que n'hi hagi alguno. Pot ser que n'hi hagi alguno. Per favor. Per favor. Ja ho sé, ja. Per favor. Ja li tocarà després quan acaben ells. No. No se pot parlar des del públic ara. Perfecte. Faig el favor. Estic demanant-li per favor. Ara, espera. Vicent. Garro, Garro, per favor. Vicent. Per favor. Podem... Deixa'm un momentet. No, mira, me toca parlar. Espera, bici. No, espera, un moment. L'objectiu d'aquest debat, com us he comentat abans, és que puguem intercanviar l'argumentari tranquil·lament. Quan Onofre i Ramon han parlat, els hem escoltat tots i tornaran a parlar. Val? I després, al final, quan d'ací mitja hora o això, ja estiguem, tot l'argumentari estigui desplegat, vostè podrà agarrar el micro i parlar. Però el que no pot fer ara és interrompir el debat, perquè entonces el que succeeix és això, que tots s'alterem i deixem de tindre un debat serè i tranquil. Vostè podrà parlar després, vostè i qualsevol que vulgui. Val? Però ara respectem un poquet l'objectiu d'això, que és que tot l'argumentari estigui sobre la taula i després ja vostè podrà intervindre. Val? Però no tornem a fer això perquè si no ja rebentem la parada de demon, anem tots a casa i no és el... No és l'objectiu. Després parlarà. Val, per contextualitzar i ja concrete ja. O sea, tot això perquè ho he contat, perquè si, igual en altres coses és més fàcil entendre el que volen dir. Entonces, a vegades, així esteu parlant de traïció, que jo la traïció me pareix estupenda. De fet, però n'hi ha vegades que la societat va avançant i en ese palpitar de la societat el que abans se considerava d'una manera, ara se considera d'una altra. I això és l'únic que vull que entengueu. Jo no sóc el portador de la veritat ni ningú, però és el nostre punt de vista i el venim a comentar igual que vosaltres. No intentem imposar de ninguna manera i podrem equivocar-nos en coses, però intentem parlar des del respecte. És de parlar des del respecte, correcte. Bé, per favor, a partir d'ara ells van a començar a parlar i van a haver un rifirrafe, no? Lo normal. M'agradaria controlar-ho. És a dir, si vostè es comença ara, Ramon, a parlar, podem arribar a dos minuts. Ah, val. Dos minuts. I, per favor, respecteu els 2 minuts. Bueno, com al·locucions, el que s'ha parlat així antes, primera, per exemple, que tinguem una subvenció, de veres, tinguem una subvenció de 9.000 euros. Però mira, el seguro de retirar els animals ens costa 10.500 euros. Cuidado, només si és segur. A banda, tinguem un segur de responsabilitat civil i un altre d'accidents. ¿Vale? I recibim 9.000 euros. Està clar. El que passa és que n'hi haurà que dir-ho tot. D'on se recibeix i d'on ens solten. Nosaltres paguem un muntó. Després, una altra cosa també. Vosaltres esteu parlant de la transformació del temps. Que de les tradicions ens passem a l'altre, per supost que ens passem. O tu te creus que avui la federació està com està 10 anys o 15 anys darrere? Ni mucho menos. La federació avui té un reglament sancionador, té unes normes que no tenia. Mira, per deixar-te, tu has dit 5 minuts,
que té un animal per passar la pista. Saps el primer premi del Musafes el diumenge passat en quant va estar? En 46 segons. Estarà preparat aquest animal, que és un atleta, i està preparat per això. Estarà preparat per eixir? Naturalment que sí. I tu te creus que aquest animal no té l'alimentació que li correspon? Naturalment que sí. I té els cuidaos que li corresponen? Naturalment que sí. És a dir, és que nosaltres no anem matant animals per ahir, ni molt menys. Nosaltres cuidem els animals i tinguem un servici veterinari. I la pròxima, que sempre anem evolucionant, que una vegada crec que en la ràdio ja vam parlar tu i jo, te ho vaig dir, que nosaltres tinguem que anar evolucionant, Raquel. Per supost que sí. Per l'any que ve, la primícia nostra és en cada tiro un veterinari. Però és que això ve poc a poc. Això no, no ha sigut en un any. Això ens costa molt. I ens costa tenir... I temps. Perquè si tu no cobres, nosaltres tampoc. Te ho asseguro Ramon, jo. Te ho ja asseguro jo que no cobrem. Onofre, però... vol dir alguna cosa vostè ara? O... Acabé, Ramon. He acabat, jo. Ja ha passat dos minuts. Ja ha passat dos en minuts. Això vaig a ser prou estricte, perquè així no anem a... Vale. Dos minuts més? Bueno, lo que... No. Lo que vos pare... Bueno, vale. És la transformació que vosaltres esteu dient. Clar que la comprenguem. Tu creus que, per exemple, molts d'ací has estat que un animal ha tingut un còlic i has estat dos dies, dos nits, en una caireta sentat darrere perquè el veterinari t'ha dit que no es xite, mantint-lo dret. Tot això n'hi ha que comprendre-ho també, nassos. Això es volen mal als animals? Això es maltracta als animals? No, Raquel, això no es maltracta als animals. I ja t'ha dit, per el que tu dius de la pista, que sí, que tres parades, que tenen que moure, tu imagina't, si un animal té 5 minuts, és perquè te facis una idea, i passa en 46 segons, és que és un atleta que està preparat per luchar per això i per fer un premi en eixa competició. I ja deixem la tradició, vale? Clavem-nos en el que vosaltres vulgueu. És que nosaltres també hem canviat molt en les normes i pensem canviar, Raquel. El que passa és que tampoc se pot matar a uno sense conèixer-lo. N'hi ha que conèixer-lo, n'hi ha que raonar, n'hi ha que parlar i evolucionar. I ja ha acabat jo. Bueno, nosaltres no volem parlar, matar a ningú, començant per ahir. Espero que no. A veure, nosaltres no dubtem que quan un cavall seu tinga un còlic, se passe la nit en ell, ni que li donen el menjar suficient ni res, però no, mos pareix correcte que els animals se gasten per fer un sobreesforç totalment innecessari i damunt d'aquests animals estan entrenats com estan entrenats per passar la pista. I vostè ha posat un exemple d'uno que ha passat la pista en 45 segons, que aquests casos se donen. Però podem veure moltíssims exemples d'animals que estan en 5 minuts intentant eixir a la pista en palos i al final els animals no poden ni eixir. Entonces, no, no està com que no? Com que no? Bueno, avui, jo li estic parlant avui... de coses que jo he vist i coses però, que tinc documentades. Estem no les estic perdona, inventant. Estem parlant que estem evolucionant i no sé si sabrà, si deu de saber, o millor que jo, que el palo s'ha prohibit completament. Mire, no el palo, les palmaes. Ja no el palo, les palmaes. Deu de saber-ho, Raquel, que tu estic segur que ho saps, eh? Vamos. Li vaig a dir que en el seu propi reglament, en l'article 13, diu que durant la competició, tant en la pista com els voltants, als animals no se'ls maltractarà, especialment no se'ls donarà punyades en el cap. Imaginen un reglament que tinga que especificar que a un animal no se li peguen punyades en el cap, lo habitual que deu ser això. Pues bueno, entonces... Què vols, que ho deixem estar? No, sols dic que imagine la magnitud... Imagina la magnitud de quan tenen que prohibir específicament això i això segueix passant. I vostè ha dit que tenen dues sancions, però nosaltres les que hem denunciat, ninguno de esos carreters que han colpejat els animals en la vara, que han colpejat en punyades al cap, en punyades al llom, en palmaes, en els testículs, ningú de esos carreters ha sigut sancionat per la federació. Pues ara estan sancionant. Dos minutets. Val, jo sí, un poquet en la línia. L'únic és, per entendre-nos també un poc, el tema de circos. Als animals de circos no se les pega. Però nosaltres també estem totalment en contra de que s'utilitzin animals per a circos. Estem totalment en contra de que s'utilitzin animals per al disfrute humà. Estem en contra dels carreres de gossos, estem en contra dels carreres de cavalls, estem en contra de tot el que siga explotació de l'animal per a disfrute. Disfrute.
si algú l'utilitza, clar, algú li pot fer risa, però a nosaltres és com ho sentim i el que considerem que és el palpitar de la societat cap a on va. En Europa ja ho tenim clar, moltes d'aquestes coses, altres no. Però la societat va cap allà i en la medida en què cada col·lectiu se pugui arribar a transformar i pugui arribar a adaptar-se, dependrà de la seva supervivència. Això tenim que tindre-ho tots clar. Però si no estem d'acord en que qualsevol animal se pugui utilitzar per a disfrute de les persones, ja siga per al que se fica a pegar boig, és que ja d'això ja no estem d'acord. No és contra el tirar arrossegament, contra el que estem en contra soles, és tot el global. No és un col·lectiu que anima per ells, no, és un global. I dins d'aquest global coincidís que està això també. O sigui, encara que no se li pegara, simplement que per a nosaltres el fet de que un animal valga de disfrute ja no mos pareix bé, que això se considere cultura. Antes se llançava un pato en Bilbao, no sé si per el nord, una oca, se penjava d'un campanari i a la oca pues, la tradició consistia en pegar bot, tu agafaves el cap, tenies que intentar agafar el cap de la oca i arrencar-li-lo mentre en ixe bot. Pues, es veu que a partir de 1980 i pico digueren que la oca que era millor que esta que era morta. Vale? Tu imagina't, fins entonces estes van canviant i ara una de les coses que demandem és que no s'utilitzen animals per a res que se considere disfrute humà. Entonces, a partir d'ahí, lo que diga. A veure, està el futbol, està el tenis, estan moltes coses. És que nosaltres el que entenem que és un deport que han heretat i que ha vingut a Xina i que nosaltres avui en dia vulguem conservar-lo com a deport. És tan difícil això. Jo no ho mire tan difícil. És l'únic que jo vos dic. I no ficar-nos a mal ni anar... És que jo crec que és pitjor. Tot el que implica deport implica que un interès més enllà de l'animal. Sí. El qui té un cavall per a pegar passejos per la muntanya, pues perfecte. El qui té un cavall per al camp, perquè la família necessita del cavall, pues perfecte. Sí. Però el qui té un animal per a competir, sí, en el moment no li valga aquest animal, què passa? Què passa? Espera. Vaig a fer dues preguntes. Sí. Una, que són dubtes que tinc. Si se comprova que els cavalls concursants compleixen les regles del Real Decret de 2011, l'últim que està vigent nacional, a nivell nacional, en quant a l'hàbitat, el lloc on estan en el dia a dia. Sí. Anem a veure, mira. Perquè desconeixement, eh? Vale, és el mira, desconeixement. Jo tots els anys, jo soc d'Alberic, jo tots els anys vaig al Sira, a l'OCAPA, i està la veterinària oficial, la qual me revisa la quadra, que per cert ja la tinc legalitzada, com estem molt legalitzats, antes això no existia tampoc. Què passa per legalitzar-te en la quadra? Vols que t'ho diga? Va al veterinari, te revisa tot, l'àvia que veu, això, tot. Vale? Jo la tinc, i tots els anys tinc que passar revisió. Després ve el veterinari, me desparasita l'animal i l'escolta i tot el que té que fer. Per supos que li pague, com sempre, que això tot és un negoci, però ho faig. I això ho faig. Entonces, no me digueu que estem com antes, que és mentira. No, me referia a si tots els animals que participen en el tir i arrossegament complixen ixe requeret. Ixa és la idea. Però atén-me, estic dient-te que si una de les coses que tinguem previstes per l'any que ve, en primer lloc, és un veterinari en cada tiro i fer un informe, donem-nos temps poquet a poquet d'anar fent les coses, per l'amor de Déu, no vulgueu, no que mos mateu, però bueno, també, home, deixeu-nos fer les coses nostres, a la nostra manera, no mos clavem a ningú tampoc. Jo, per almenys un poquet de respecte, és el mínim que demanem, eh? Val, el ritme que esteu portant me pareix com a moderador, me pareix correcte, és dir, que un parla, l'altre contesta, sempre dintre del respecte, mutu, total i absolut, d'acord? Jo, per lo que diu de disfrutar d'un animal, com anem a tindre animals si no disfrutem d'ells? I com anem a tindre-los? Se'ls carregaríem a tots? Això d'anar a la fira i anar amb una il·lusió de baixar-se un animal i dos i salvar-lo de que vagin al matadero,
Ei, tu, mantindre lo conyonetín, que tenen 26 anys, minxant i veient, i, bueno, no n'estan ni mals, veig tu com estaran. I 26 anys, i ja no aniríem a les fires ni res, si el que és disfrute, pel que digueu, disfrute de la caça, de la competició i tot, pues el circo, que mencionaves el circo, pues per domar un animal no li doma tirant li trossos de pa segurament a un lleó. I on estan ara és que se dedicaven a criar els lleons i les lleones que se dedicaven a criar per circos, on estan ara? Els hauran tingut que desfer-se d'ells? Els hauran tingut que matar? Perquè jo si n'hi tinc 3 o 4 i no puc disfrutar del que tinc i vaig a treballar per ells tots els dies, com vaig a mantenir jo això? Doncs pues que se'ls enduguen per la car. Vas a una fira i a lo millor les llegües, que són joves i tendres, pues se les enduen per matar-les perquè no és rentable. I ja està. I a lo millor, una altra cosa, a lo millor passa un animal, com m'ha passat a mi, que tenia 2 anys i mig, quan la car millor està, perquè se trenca una cama, ja té que vindre el veterinari i matar-lo. I el tens que tirar al cebaero. La qüestió que aquest animal, jo no vull que el tiran al cebaero, perquè diuen que si n'hi ha fam, si se passa fam, bueno, pues aquest animal està en perfectes condicions per menjar-se-lo uno, perquè jo l'he tingut en ma casa 2 anys i mig i no s'ha pres ni una aspirina. Si jo no vull que te'l menges tu, ni l'altre, ni res, jo voldré menjar-me-lo jo. I en el fitx, igual quan estàvem així, i a menjar i no passar fam, i tindre-lo la millor car. Ara, si sou vegetarianos, pues, és una altra cosa. Mantingueu este diàleg, per favor, no falta que me mireu a mi. O sea, mentre vos respeteu no hi ha ningun problema. Molt bé. Res, jo volia dir que el parlar de que estos animals, si no anirien al matadero, pues bueno, és perquè se crien per algo, perquè algú obtinga un benefici d'ells, bé de la compraventa o com vostè mateix ha dit, si estos animals no poguera disfrutar-los i no me valgueren per res, el duria pel matadero. Jo no m'imagine a ningú a qui jo huiga enviant-lo al matadero i molt menys menjant-me'l. Li ho puc assegurar. Què? Sí, claro, per sort. I moltíssima gent també tenim altres coses per menjar i no triem menjar-se als nostres amics ni a aquells als que diguen que volem. I respecte a dir que és un esport, realment els animals, se parla d'atletes, però ells no han triat estar ahí. Ells no volen fer esports. El fer esports és una activitat humana i als animals s'obliga a acompanyar els humans en les activitats esportives. Triar treballar? Tu has triat treballar? Està vostè parlant d'una activitat humana. Bueno, però ells no han triat això. Jo no he triat treballar, jo vull no treballar i tindre diners. Tu has triat treballar? El que vostè està imposant a un animal és una opressió des del punt de vista d'una activitat humana. A mi ningú animal m'obliga a treballar a mi. No, vostè obliga a un animal a fer esport, que diu vostè que fa esport. M'han oprimit treballant. I m'han rescat el que han pogut, entonces no ho ha triat, Raquel. Bueno, però és una activitat que els humans hem generat per als humans. I el que no pot ser és que obligui. Això és filar molt fi. Bueno. Això és filar molt fi. Home. Jo penso que no és així, per haver de viure. No fa falta que el seu la veu, perquè jo vos escolte perfectament. Ningú animal necessita treballar ni fer esport per viure si els humans es deixarem en pau. De acuerdo. També vaig a dir una cosa, Raquel. Tu què te pareix si, per exemple, no tinguem nosaltres aquesta afició que tinguem? Lo normal, lo millor, és que quan arribaren els 2 anys, que no s'apareixera ningú animal d'allà, estarien en Itàlia menjant-se-los. Menjant-se-los, No per ahir. Este i jo que no mos portem bé. Vale. Entonces, imagina, això tampoc seria bonic, Raquel. No hi hauria cap animal viu. Perquè estaríem morts per matar, com se'ls endú a Itàlia a tots els llocs. Perquè es criem per vendre'ls i que algú es compre. També te recorde que dins d'esta afició nostra, parle com a afició, mantinguem prou coses, mantinguem certs veterinaris, mantinguem cases de piensos, que per això, mantinguem certes coses que si no, pues, molta gent pues, està fent forratge, està fent això, perquè nosaltres li comprem. No és ninguna excusa de res, però que se sàpiga que és aixina. Entonces, tot això, no sé per què se té que acabar. Jo que no comprem per què se té que... Ni vaig acceptar que se vaig acabar. No vaig acceptar-ho, senzillament.
Una cosa que sí que volia comentar és que està molt bé que no ho accepteu, esteu en la vostra lluita i és normal, però sí que és de veres que el que estem dient nosaltres a vegades se pot achar de que mira estos, no? Estos quatre que han eixit ara. Això és una cosa que està recollida en 1978, se va crear com un poc els drets dels animals, i la UNESCO i la ONU, que són, no són unes organitzacions de barri, varen decotar els articles dels drets, la Declaració Universal dels Drets dels Animals. Concretament, en l'article 10, ve un poc reflejat el que nosaltres diguem ara. Avui en dia s'està dient el que abans la ONU ja va reconèixer i la UNESCO. Cap animal ha de ser explotat per divertiment de l'ésser humà. Això és el que nosaltres compartim. Estarem d'acord o no? Pensarem de tal... I després hi ha un altre argument que utilitzem molt per a atacar un poc als animalistes, que és, clar, i els animals, què mengeu? No? Ara, estos també se deberien prohibir i això també se deberia... Pues, precisament el mateix, la mateixa Declaració Universal dels Animals, l'article anterior diu, quan un animal és criat per alimentació, ha de ser nodrit, allotjat, transportat i sacrificat sense que res no li produeix ansietat o dolor. O sigui, si el propi Declaració Universal de Drets dels Animals de 1978 ja reconeixia que els animals, si són per aliment, que no patisquen, si se van a menjar, que tinguin una vida digna, que estiguen en espais oberts, pues, aquest argument no val. No, jo heu acabat? Voleu fer alguna cosa? Sí, jo per el patiment i tot això que n'hi ha, les normes, quan un animal se baixa d'una fira, així, si n'hi ha més de 8 hores de camió, l'animal, pues ja no m'ho permetixen trasladar-lo. I en acabant veus en la televisió, perquè veus que se'ls enduen a Venezuela, bous de Lídia, i es carreguen en el Prado, els duen a l'aeroport, es carreguen un avió i els periodistes o el que siga, el comentarista, pues entonces veges tu per anar a Venezuela, a lo millor necessiten dos dies, des que el carreguen en el Prado, el duen a l'aeroport, el carreguen l'avió, se l'enduen a Venezuela, el descarreguen, el porten al Prado, el que siga, a lo millor són dos dies. I a nosaltres no mos deixen, perquè són 8 hores, vindran un camió. Ells aleguen de que el bou, quan van a l'avió, va un caixó així, l'altre caixó al costat i l'altre al costat. I quan se fan companyia i diuen que estan molt ben cuidats a Xina. Nosaltres baixem i van tots en el camió i van un en cada bòxer allà pegat al costat de l'altre i perquè n'hi ha 8 hores ja no te fan les guies. Ja no pots baixar amb un animal. Veus unes coses que se contradiuen unes a altres. I per el que te deia jo del circo, a veure on estan els que se dedicaven a criar lleons, tigres, elefants i tot això per circos. I en els bioparques estos que n'hi ha, pues això també estan allí tancats i tota la pesca. I pues anem a soltar-los i els cossos que n'hi ha a les cases perquè no solten tots. Soles és el tiri a rastre, soles és el tiri a rastre, pues solteu-los a tots i ataqueu també el que són els gossos i que solten en el carrer, home. Si voleu parlem de gossos, No, que solten en el carrer i la casa i tot, i les persones que... Nosaltres estem en contra de tot el que suposa una opressió cap als animals. Me dona igual que siga el tiri arrossegament, me dona igual que siguen els bous, me dona igual que siga els zoològics, els aquarios, me dona igual. Els animals no, la societat va avançant i tenim que donar consideració als animals que no els hem donat encara, a molts animals. Perquè nosaltres també tenim un dret a les tradicions i les costums nostres i disfrutar del que fem. I si no, pues ni tindrem animal, ni tindrem casa, ni tindrem res, perquè sempre apareixeran altres com vosaltres que ells estaran en contra de que tinguem una casa i que tenim que viure baix d'un pont com vivien antes. I en acabant, i clar, vosaltres sou polítics i viviu del tema. Si, ja li he contat antes que no fa falta que li ho torni a contar. Tu saps els 9.000 euros estos de la federació, però el que no sabem vosaltres és quan recibiu vosaltres. Zero euros. Zero. El pag d'aixe, zero euros. Zero no? euros. O sigui que ho aporteu a la butxaca vosaltres. I dugam els nostres comptes al Tribunal de Comptes, estan tots certificats, acreditats i no tenim ningú problema.
Sols tenim les cotes dels nostres afiliats i ja està, i punt. Penseu que ja heu arribat a un terme mig, a un equilibri, no? I podem passar, si voleu dir alguna cosa més, sí. I si no passem a que el públic parli, sí, ara sí que podeu parlar. Sí que volia comentar una cosa, i és que de la mateixa manera que se mos demana que tinguin respecte a l'hora d'opinar, nosaltres intentem anar amb molt de cuidado abans de dir una cosa o altra, perquè vosaltres conegueu millor la vostra tradició que igual nosaltres. Entonces, per això preguntem i intentem averiguar detalls, encara que la nostra manera de pensar ens faci veure que no estem d'acord. Després, tampoc intentem imposar res. Intentem dur avant la nostra idea. Simplement intentem defensar la nostra idea de la mateixa manera que la defenseu. I així és com ha passat tota la vida des que existeix el ser humà. I gràcies a això, a aquesta diferència d'opinions, és com ha anat evolucionant la societat. Si tots estiguem d'acord, no haguem eixit de l'època medieval o no haguem baixat de l'arbre. Entonces, podrem equivocar-nos o no, però el fet de discutir i debatir les idees i anar evolucionant està bé. És que nosaltres anem en contra de tot el que implique. I també anem en contra de... En la vida tot està prohibit. Jo des que m'alce, des que m'aixito tots els dies, si el comences a analitzar, tot està prohibit. Tot prohibit. Aniríem a treballar i tot està prohibit. Tot està mal. Però la feina no se faria. Val. De moment no està prohibit parlar. Bueno, passem a la publicitat. Bé, jo m'excuse per si alguna persona s'ha alterat abans, però tenen que entendre que mentre estan parlant aquestes persones, pues, vostès tenen que estar atenent, i ara tenen tot el dret de parlar, que de moment no està prohibit. Aleshores, ahí teniu, tens que manejar un poquet i anar al micro. No, és que si no, ves al micro, és que això se grava. No. Acosta. No, espere, jo li ho explique. Fes algo d'exercici. Si vostè no li parla al micro, després la contestació que li puguem fer, no sé, ningú la va entendre perquè no se va sentir lo que vostè. Però poses el micro. Quan li ha dit una cosa al fill del meu amic, és perquè estaven divagant i no estaven sobre el tema del tiro i arrastre. I jo només que volia dir ara una màxima que digui don Manuel Azaña, que és que si cada espanyol parlara exactament de lo que coneix i sap, se produiria un silenci abismal. I així estic sentint de gent que està parlant del tiro i arrastre, i hi ha uns altres que estan donant explicacions del tiro i arrastre, i uns estan donant unes explicacions. Tranquil, estic bé. Entonces, estic mirant que la gent parla d'una cosa que no coneix, i quan parla d'una cosa que no coneix, vostès quantes vegades han anat a Pamplona a veure la fira d'haques, comprar una haca, a baixar-la, alegar-la, provar-la, saber si patix o no patix fent força. El que treballa en una oficina 8 hores i està sentat, i quan acaba les 8 hores agarra el camí del cementeri, pega pel camí del cementeri, abaixa pel camí de la Paridera en una calorada de mort, no, està maltratant-se. El cavall de tiro i arrastre és un cavall que fa la força perquè vol. I si no la vol fer, ja li pots pegar i pots fer el que vulguis, que no la farà. I si no la fa, als 6 mesos anirà al cementeri. I és que no van al tiro i arrastre. Perquè potser si tu tens una haca que vas al tiro i arrastre i vas el diumenge i tots els dies li segues herba, la fregues, li traus el fem i eres un esclau d'ella perquè el passeja un rato els diumenges, perquè ara no anem a rodar-se ni a anar a xarugar, perquè antes anaven de dia a xarugar i de nit a rodar-se ni a perquè vosaltres poguereu estar així. I vosaltres, perquè si no, no estaríem vosaltres així. No estaríem així. Potser estàveu collint taronja, traient una tira de cabassos i cobrant 14 o 15 euros. Pues bueno, eixa també està maltratat, que pega la volta pel camí del cementeri i ven una calora de porc i si cau mal ho paga la Seguretat Social, li ho haurien de prohibir. O no? L'haca que viu com una reina 20 anys, si és bona de coll, que és la reina de la casa,
I ja té maltratament. I el que està en un cebaero, que en un lloc com este n'hi ha 40 o 50 i els 20 mesos el maten, ixe viu bé, que menja per escalofon, arreglo el que mana, menja primer. I quan no queda res, el que no pot. El que menja ja està xitat i l'altre ja està xafant-lo. Ahir no us fiqueu i es fiqueu en quatre aquests que van a estiros i arrastres, que sense prohibir-ho s'acabarà. No fa falta prohibir-ho. I si s'acaba el tiro i arrastre, tindreu la culpa de que s'acaben els cavalls que pesen menys de canal de 150 quilos. Perquè el cavall xicoteig cada vegada n'hi queden menys. Perquè el cavall xicoteig no és rentable pel mataero. Entonces, si desapareixen els cavalls xicoteig perquè s'acaba el tiro i arrastre, vosaltres que volíeu que no patiren, no patiran. Perquè no existiran. Perquè on s'ha acabat el bou, on no fan corregudes de bous, el Luro Salvaje era del centre d'Europa i en la Primera Guerra Mundial s'acabaren els quatre que quedaven i ja no n'hi ha. El dia que s'acaben les corregudes de bous, s'acabarà el bou i allà no tinc res més que dir. I si preferiu que s'acaben a que existisquen, pues aneu pel camí ideal. Pel camí que aneu vosaltres aneu a acabar en les espècies, no a que no patisquen, a que s'acaben. Vale. En primer lloc, el treball d'agricultor és un treball molt honrat i no passa res per anar a collir taronja. En la meva família, mi abuelo, el meu bisabuelo, han sigut... Estem parlant de la dignitat d'una professió. Per favor. Estem parlant de la dignitat d'una professió i per mi és molt respecte. Mi abuelo ha sigut agricultor, el meu bisabuelo també, mi abuela també. O sigui, que a mi d'agricultura... tampoc me tenen que parlar vostès molt. En segon lloc, volia comentar que maldita la gràcia de voler i cuidar tant a un animal quan si l'animal no és bo, als 6 mesos a la fossa. Això me pareix que no és tindre molt d'amor a un animal quan no te val per al teu propòsit l'envies a la fossa. I per una altra part, si tenen tant d'interès en conservar i ses races, que no espècies, perquè n'hi ha que distinguir el que és una espècie d'una raça, espècies s'estan extinguint tots els dies, moltes inclús abans de ser classificades, i així no veig a ningú preocupat per conservar-les ni preservar-les. Si volen de veres recuperar i mantenir ses races, es proposa que tots aquests diners que invertissin, que diuen que és per amor als cavalls, facin santuaris on ses espècies i ses races puguen mantindre's i perpetuar-se i ja està resolt. L'animal, si vostès volen aquests recursos que estan invertint, diuen, per amor al cavall, invertir-lo de veres, facin santuaris i mantingue'ls, no passa res. I si n'hi haguera que mantindre alguna espècie, pues per això estan els nostres estats, per espècies que tenen que protegir-se, fer espais naturals protegits, espècies en perill d'extinció, agarrar-les i donar-los un nivell de protecció i n'hi ha ferramentes legals per a totes aquestes coses. Per favor, no. Li toca a este senyor que m'ha dit a mi. El que vulgui parlar, que alce la mà. Perfecte. Vostè volia parlar, no? Vostè també? Val. Uno i dos. Val, perfecte. Bé, això abans ja anem a calçar la mà. No, no vaig a permetir que tots parlen alhora. No, a veure, si tenia que parlar... Així de clar, per favor. Gràcies. Intentaré ser molt breu. Primer, s'ha dit així moltes vegades que som... Jo sóc un animalista també, jo sóc un defensor dels animals. S'ha dit moltes vegades, insistint, que estem així cobrant i que sempre estem cobrant i tot això. Al voltant d'això, una pregunta, sobretot a vostè, que potser el coneix millor. Jo he estat gravant en tirs i arrossegaments. Si quan jo estic en un tir arrossegament i estic en el tir amb un concurs de barquet a Peníscola i al mig del camí un carreter crida aixa 1.000 euros, o quan estic en el tir d'Alcàsser, i estic en l'eixida del carro i un senyor va a dir-li al carreter abans d'eixir, tu tranquil que n'hi ha 1 milió, això que sé, què és? N'hi ha apostes en el tir arrossegament? Sóc jo el que guanya diners?
En principi... Està gravat, eh? Està gravat. N'hi ha gravacions. En principi no te comprenc molt bé perquè jo, que jo sàpiga, no n'hi ha apostes. El que sí que pot ser o és fàcil, a lo millor, i moltes vegades és cachondeo, fíjate bé el que te dic, de que aquell teu home té un animal molt bo, jo intento comprar-li-lo, no me'l ven, i antes d'així li dic, puc dir-li, que no ho sé, serà això. Tens un millor, és? Antes d'així, però per quedar-me-lo. No perquè guanya o deixi de guanyar, eh? Perquè apostes que jo sàpiga no n'hi ha. Apostes, jo, si algú les coneix que m'ho diga, però jo no les conec. Apostes, eh? En tot cas és estrany. També n'hi ha una gravació en... Sí. I acaba ràpid, no m'ho hi apropia. N'hi ha una gravació en el tir de València on el senyor president li diu a un carreter, exactament, que mira a veure el que li està fent al cavall, i el carreter li contesta que ell és el que s'està jugant els diners. Bé, perdona? Això. És que no té sí. Premi. Ja. No les apostes. El premi, sí. El premi que el millor són 40 euros exacto. O 30 euros. Hòstia, i per això se cabreja tant? Oi? Home, jo què sé. Si no n'hi ha res més... Ah, ja, no n'hi ha res més. Bueno... No n'hi ha res més. Bé. És que no, no... Ja. Bueno, este tema és per tratar-lo a part. És va, que n'hi ha... Moltes gràcies. Hi ha més gent que vol parlar. Tu. Si els premis són de 20, 30, 40 euros... Ah, amigo. Una barata, eh? Una barata. Va... Ah, sí? Ah, sí? Vale. No. Vale. Mas, si vols parlar, t'apunte i parles. Si vols parlar, t'apunte i parles. Vale, va. Respeta el torn, per favor. Avant. Jo tinc una pregunta per al promotor del debat i de la pregunta i de l'enquesta popular, que mos duguem fent algunes persones ja fa temps i que a mi personalment m'ha preguntat molta gent, i és com hem aplegat així? Per què ara? Per què una replegada de firmes ara? Quin ha sigut el detonant? I per què això i no una altra pregunta? Val. Principalment el detonant ha sigut veure que el govern de Silla actual ha tornat a subvencionar el tir d'arrossegament en, òbviament, diners públics. Entonces, ha sigut una cosa que pues, personalment no ens ha agradat als animalistes, una cosa que a priori s'està intentant lluitar per el tema dels animals i després te dones compte que se torna a subvencionar el tir d'arrossegament. I ens ha molestat. I això és el que ha incentivat a dir, nosaltres sabem fins a quin punt podem apretar des de la legislació local. Sabem que no podem prohibir el tir i arrossegament. Sabem que l'alcalde o els dirigents sí que poden dir, no se pot utilitzar per a ús públic. O dins de les vies públiques no es pot utilitzar. Si volen fer-ho, que ho facin en les vies privades. Això ho sabem. Sabem que vosaltres, si voleu agarrar una era propietat vostra i vos ho voleu muntar, podeu fer-ho. I ho sabeu vosaltres també. No mos esteu descobrint res. Sabem que no vos ho podem prohibir des de la legislació local. Però el que sí que podem dir és no mos agrada que en els diners de tots s'estiga financiant algo que personalment no estic d'acord. I si n'hi ha més gent que no està d'acord amb jo, vivim en una democràcia i anem a intentar arreplegar firmes per a debatir-ho i veure que el poble què pensa. I ja està. I si n'hi ha gent, jo sóc el president de la colla d'escalada de Silla i a nosaltres no recibim ni un puto duro. Ni un puto duro. I sé de moltíssims artistes i cantants i gent que està fent mil coses en Silla, no està recibint ni un puto duro, ni una puta subvenció. Llavors a mi me molesta que algo que jo considere que és maltracte, considere en tots els respectes, i jo la vostra visió la respecte, però no la compartís per res. És que no tinc... No pense que sigueu gent mala que aposta a voler fer mal a l'animal i no pense que esteu tot el dia a veure com podeu fer patir. Sé que en els vostres motius i des de la vostra perspectiva i des del que heu viscut, enteneu el tema aixina. Jo, des d'aquest respecte, jo no ho compartís. No compartís qui se maltracta i per això hem vingut així contestant la pregunta. Per favor, ara és el públic el que té que centrar l'atenció.
Hola, buenas tardes. Yo soy Mercedes Aldani y vengo en nombre del equipo Amigos de los Animales de Som Valencians. Desde Som Valencians, por supuesto, estamos por mantener las tradiciones, pero introduciendo los cambios necesarios para que sea fiesta para todos y no haya sufrimiento de ningún tipo, porque siempre hay alternativas. Hasta ahora lo que he oído pues, ha sido muy ilustrativo. Había muchas cosas que yo no sabía sobre el tema, pero siempre me quedan algunas preguntas. Por ejemplo, antes de venir aquí yo consulté la normativa que está presente en Internet y encontré dos artículos que me dejaron un poco, me parecieron un poco ambiguos, vamos. En uno de ellos hablaba de maltrato permitido. ¿Qué maltrato permitido? ¿A qué se refieren con eso? Yo maltrato permitido creo que hoy en día no hay ninguno. No sé dónde, no sé en qué normativa lo habrás leído. No sé si lo que yo leí es una normativa vigente o no. Simplemente me llamó la atención y por eso se lo pregunto. Vamos a ver, yo te puedo asegurar hoy en día que el maltrato permitido no hay. Es más, estamos contra el maltrato. Claro, luego ponía también maltrato fuera del recinto. Entonces, fuera del recinto. También está prohibido. También está mal, vale. Está prohibido también. He oído, era una cosa que también tenía duda al respecto, que hay categorías de animales, supongo que según el peso que tienen. Sí, sí, señor. Vale. Entonces, ¿el peso que soportan está en relación con eso? El doble de lo que pesan. Es decir, lo que pesa el animal en vivo, se carga el doble. 500, 1000, 250, 500. ¿Y no es factible disminuir esa sobrecarga? Bueno, es factible todo, pero fíjate lo que te estoy diciendo. He puesto un ejemplo que sirva, pero un ejemplo nada más. Ya, pero aparte de que le quitan el 20%, es que, para que tú tengas una referencia, fíjate cómo puede pasar un caballo con el doble en 46 segundos. Quiero decirte yo que es que incluso las pistas ya estamos intentando hacerlas más ligeras para que el animal pues vaya más ligero, ya está. No, es decir, que vamos siempre, no sé cómo decirte, pero vamos transformándonos día a día. Está hablando de 46 segundos, pero a veces pasan en 27, 28 segundos. Entonces, y los de 5 minutos que antes mencionaba, pues cuando uno en 5 minutos no pasa, le ponen otro caballo delante o dos, y el animal, en vez de hacer fuerza, pues a lo mejor ha hecho 5 metros y después le ayudan otros caballos y sacan el carro de allí. Y todo lo que la carga que lleva, lo lleva sobre ruedas. Los carros van sobre ruedas. Que un carro cargado con ruedas, yo soy capaz de transportarlo, no lo voy a pasar por la pista de la arena, pero por lo menos enduro, aunque lleve cargado 500 kilos o 1000 kilos, una persona la puede mover. O sea, que va sobre ruedas, no un carro que va con unos ganchos detrás. No, va sobre Luego, ruedas. Quería saber también, por ejemplo, si un animal, o sea, me imagino que estarán revisados por veterinarios, pero yo, por ejemplo, pues como médico que soy, sé que pues cualquier ser vivo, caballo, persona, lo que sea, pues siente y puede tener perfectamente un animal que tenga una cardiopatía o un problema cardiovascular. Si ese animal tiene eso, supongo que no sirve y es desechado para el tiro y arrastre. ¿Qué ocurre con él entonces? O, por ejemplo, si un animal es revisado por veterinario, ¿sale lo mismo a hacer este tipo de ejercicio? Hombre, vamos a ver. Nosotros, por ahora, la única normativa que tenemos, y vamos siguiéndola, es la que te he dicho antes, que nosotros vamos a la OCAPA, entonces allí miran los animales que tienen, van a revisártelos y después va al veterinario, normalmente te lo desparasita para si tiene algo, te lo oculta, tal. Entonces llevamos ese control hoy por hoy, que no quiere decir que más adelante pues tengamos que hacer más cosas, como antes he explicado también, que nuestra intención máxima ahora es que el veterinario nos haga un informe en todos los tiros y arrastres que se hagan. Pero bueno, es que esto todo vamos evolucionando poco a poco. Es que entiendo que si un animal, por ejemplo, es revisado en plan, pienso que el tema cardíaco es muy importante, porque un animal que lleva esa cantidad de peso, que supera 2 veces su peso,
y que además va a subir por una rampa y que va a hacer un ejercicio muy importante con calor y con unas condiciones bastante adversas, debe tener unas condiciones físicas que puedan hacer frente a ese tema. Muy importante. Y también muy importante el ejercicio que hace y el entrenamiento que lleva. Por favor, doctora, tendremos que ir abreviando porque hay más personas que quieren hablar. Vale, solo una pregunta más. Gracias. Solo un comentario más. Yo creo que puesto que los caballos son el 90%, por no decir 99%, de esta fiesta, creo que se les debe mimar al máximo. Entiendo que, por lo que he oído, que ya se les está cuidando mucho, pero supongo que tendrá que haber, pues, a lo largo del recorrido, puntos en los que se les pueda refrescar, pues, con una manguera o de alguna forma que se les minimice este sufrimiento. Y luego yo pienso que tiene que haber una evolución. El ser humano ha evolucionado, entonces las fiestas tienen todas que evolucionar. Nuestro comentario sería no abolición, sí evolución. Estamos evolucionando, pero todos los días, ¿eh? Es una cosa que se puede seguir y se puede ver. Por favor, podemos ya ir acabando. Gracias. Gracias. Tú vas a asar la mà. Home, pues eso. Vale. Mira, és que m'ha fet una xulla perquè... Vamos. Mira, n'hi ha dos coses per les quals no s'han de ficar mai d'acord. Com s'haureu d'anar a compte, jo estic a favor del tir i arrastre en què llauren l'aca, sou llauraor i en què llaureu l'aca. Jo sí que sé el que és llaurar en l'aca, vosaltres no, ho sent. I parlar de coses que se desconeixen és el més lamentable que pot haver. Una persona... A mi no em veuràs parlar de futbol. No tinc ni punyetera idea, no dic puta, tu ja ho has dit prou voltes, no tinc ni punyetera idea de qui juga en el València Club de Futbol. Per tant, jo discutir amb un senyor que té afició al futbol des que pugui haver així, considero que és una equivocació per la meva part. Per tant, perdona, Raquel, crec que t'hi diuen, no? Tu has faltat dos o tres coses, has dit que no són correctes. Que n'hi ha gent que li pegui en la vara a l'aca, sí que n'hi haurà. Com n'hi ha gent que està robant en el cotxe i tampoc és correcte. Però en la normativa del tir i arrastre diu clarament que no se pot pegar. Desgraciadament hem arribat a la... No sé ni com dir-ho, de que ni en la palma de la mà. Tu saps el que li fas a un aca en la palma de la mà? En la palma de la mà li fas cusquerelles a l'aca. Jo he tingut animals que si no ha agarrat la vara i l'he tocat en que siga i me l'he deixat en casa, perquè no sóc jo molt varero tampoc, jo no tinc molta afició a la vara. El meu nano que en té íntim, més, i sempre estic llamant-li l'atenció. I aquest dia he acabat portant jo el carro a casa i allà dalt fumant-se un puro. I xaca, per què la volia jo? Pues, com? I xaca no s'ha dut o no s'ha dut al mataero, i xaca s'ha venut, perquè què vols, que te la du a casa i te la fiques en el balcó? Jo calcule que així som tots prou majorets per dir les coses en una miqueta de trellat. Des del moment en el qual vosaltres fiqueu al mateix nivell a la persona i a l'animal, ja no podem estar d'acord. Una persona té que estar sempre per dalt d'un animal. Això no vol dir que se tinga que maltratar a un animal, però una persona té que estar sempre per dalt, perquè jo calcule que tu les gallines per damunt la taula quan t'estàs dinant no les tens. És que se sent massa fort. Perdona, és que jo no sóc de micro, jo sóc de... Ei, com esteu? Mira, és que tinc tantes coses que dir que en tan poc de rato, i si n'hi ha gent que vol parlar, més a mal. No se pot dir que si se fan apostes o no se fan apostes. Que jo sàpia, en els tiros no se fan apostes. Però i si se fan, què passa? I això no serà el problema. Lo del millor que ha dit este senyor és com molt bé explicat ixe senyor per el tema de comprar-li l'animal, no per les apostes. Tu creus que poden haver apostes en els premis de risa que mos donen, que és lamentable que això no passa, en que heu tingut la poca vergonya de dir-los de 9.000 euros, senyores, que qualsevol penyeta de res de qualsevol cosa, en el meu poble han fet ara un bitxo d'ixos pels monopatins que aniran quatre gats, i me pareix molt bé que ho facin, perquè jo no sóc qui per prohibir que vagin allà en els monopatins, i jo no sóc qui per prohibir-ho tot, no, hi ha un refrà que diu prohibido prohibir, perquè entonces la democràcia de la que el senyor Vicent ha parlat només és que pa una banda, l'embut ample pa vosaltres
i l'has tret per nosaltres. I això no és aixina. En ma casa, mi abuelo ja tenia aques, el meu bisabuelo ja tenia aques. I quan vingué el llumener a ficar la pereta, digué una pereta en l'estable i una pereta en la cuina. Que si minxa l'aca, minxaré jo. Estos senyors que n'hi ha ací, és que són aficionats al tiro, són els únics que estan mantenint el que n'hi hagi en animals i que un xiquet que en ma casa se plouen, els xiquets quan venen d'escola se n'entren a veure les saques i els ensenya tots els utensilis, els apareix, això se gastava per d'això. I no estan en que la llet ve d'un tetrabric que n'hi ha a la nevera. Tot això és part de la cultura valenciana. Que vosaltres, en el conquer de que un animal està al mateix nivell que una persona, esteu errant-ho, perquè jo calculo... Tu tens animals en casa? O macetes? Perquè altres, les plantes també són macetes. Perquè l'altre dia una amiga del meu fill me digué que estava xafant unes formigues que no m'havia donat compte i li vaig dir, pues el blet que acabes de xafar tu ahir i això ja se va criar d'ací de cantó tota la vida. Són sers vius també, les plantes. Calcule que si teniu macetes o un canari en una gàbia, això n'hi haurà que mirar-se-ho, eh? I els collars dels gossos i els arnesos, tu li has preguntat al gos si vol anar en un arnès? Per favor, anem abreviant. Que n'hi ha més gent que vol parlar. Ah, vale, molt bé. Doncs mira, vaig acabar vale. Enseguida, perdone. No. Sí, jo sóc el primer, jo no vull seguir, jo sóc el primer. Mira, ja, jo però... també sóc animalista. Jo vaig a esporgar i quan veig un niu en un taronxer, per molta llevar que siga, no la lleve. El niu se queda. Sap qui són els que no són animalistes? És que en deixar que les urraques així se plaguen plagaes, que els ecologistes... han fet que no se puga matar una urraca i s'encarregar cagarneres, gafarrons, verderols, que fa més de 7 i 8 anys que no en veig ni uno pel terme. I això és el que vosaltres voleu arribar. Als extrems! Als extrems és el que voleu arribar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És que és el públic ara. És que no ten... Jo no estic d'acord que si se mos pregunta algo... tindrem que contestar. Ja, però n'hi ha gent que vol parlar. Si no, això és un fusilament i ja. Apunta't la pregunta i després. Per favor. Guerro, aixina no. Si vols parlar... Què és? Pregunta-li. Què per si? Vale. Per favor, va. Vale, Xepe, un poc de respecte, per favor, que està parlant el xic este. A veure... Bona vesprada a tots els que heu acudit així a aquest debat. Bueno, jo tenia una pregunta per vostès, era si em podíeu donar una definició clara i concisa del, perquè vostè ha dit que és un esport o considera un esport. Me podria donar, per favor, una definició clara de què considera esport? Però clara clara, pues és un esport, que... sí. Oui, s'ha convertit en un esport. Que és, bueno, com hem parlat així, una pista d'arena, en unes normes que tens que complir i en uns premis, així és l'esport. Bé, jo així tinc la definició d'esport, exercici corporal d'agilitat, destresa o força, que es practica individualment o en grup amb finalitat lúdica o competitiva i seguint unes regles establertes. És així? D'acord. Tinguem les regles... perquè tinc dubtes com vostès. Ara... Sí, per favor. Sí. Ara, després de dir... De dir jo una definició d'esport de l'Institut d'Estudis Catalans, ara li vaig a dir, considera algun esport ètic o aquest que considera esport ètic? Ètic. Ètic. Derivat de la moral, sí. Llevant de la moral? Sí. Bé, per què no? Bé,
Ética es la disciplina filosófica que estudia el bien y el mal y sus relaciones con la moral y el comportamiento humano. Yo creo que queda prou clar que maltractar un animal o fer-lo una, o donar-li una obligació de realitzar una pràctica que ell no ha decidit o no està preparat, capacitat per aquesta, no és una, un esport considerat moral. Com bé es pot considerar l'atletisme, el futbol, el bàsquet o qualsevol altre esport. Ahí no s'obliga ningú, veritat? Ahí no, no s'obliguen, no corren, no... Jo he jugat a futbol més de 9 anys i a mi no me digueren vine a jugar a futbol que te necessitem. No, jo perquè sóc humà i volia fer futbol, doncs vaig jugar i ja està. Els cavalls, un animal en una persona, digo jo. No va a comparar-la. Digo. No som animals, també? Home, clar, racionals. Animals racionals. I els animals no sentixen... No, no. A tu, quan et colpeixen amb una vara, tu sentixes dolor. Anem a veure. Un cavall sentix dolor. Que no sé, però... Per favor, anem abreviant, que n'hi ha gent que vol parlar. Bé, vaig a finalitzar. Vara no n'hi ha, rei. És que... Si vos, no sé el que vos donem a entendre, però bueno, explica't més a nivell personal, diguem que no tan ètic i jo, tan... Jo crec que ja queda prou clar les definicions que he dit i les definicions que tu has dit si han quedat concises i clares, però que les, no les considere com a tal. Molt bé, moltes gràcies, moltes gràcies. Per favor, la senyoreta que està allà darrere, no volies parlar? Doncs pues vine ahir al micro. Sí. No, la xiqueta i el gerro. Sí. Vas tu també, no? Vols? Vale. Senta't ahí. Senta't. Senta, no tingues por, que no te van a mossegar, no? Sí? No, que simplement el que li volia dir a l'home que estava enfront meu, que això és el futur i tenir que parlar i deixar parlar, i sobretot volia parlar per a dir-li a vostè, a la senyora que no recorde com li diuen, que per ací darrere estan fent fotos i que per favor això no se convertisca en algo personal, perquè això és el futur i això va ser en este tema i en el que siga, escoltar i que ens escolten. Simplement és això. Moltes gràcies. Dos més. Sí, no, que queda una altra persona. I si n'hi ha un altre més, que m'alça la mà ara. Un altre més. I pront. No, tu ja has parlat, perdona. Som dos allà darrere. Lo meu és molt breu. I simplement vaig expressar la meva opinió, que totes les costums cruels i, a la meva opinió, repetís, no vull que ofendre a ningú, sàdiques es van acabar, igual que la tauromàquia. Temps al temps. Jo no vull faltar respecte a ningú, però també tenim que respectar l'opinió de l'altre. A mi m'ha paregut també una falta de respecte. Jo estava comentant també, però des del respecte, ¿vale? Que molta gent s'ha alçat, s'ha rist, que està en el seu dret, però és un debat just, no crec que se tinga que fer això. I mi abuelo, tots els meus abuelos han sigut llauradors i tinc molt de respecte. Jo he anat en l'aixà, jo he ajudat a mi abuelo, sé el que és. I tampoc vull que vos engau ofesos, però jo crec que en els temps d'ara, com a persona jove, el món ha evolucionat fins al punt que podem tindre altres alternatives als animals. Moltes gràcies. Senyor Garro, micròfono o sense micròfono? Micrófono. Es que agafa el micrófono, por favor. Para que replegat unes firmes. Vale. No, home, no. Que es diu que s'ha replegat unes firmes per fer-se això. Quantes no ho ha replegat? S'havien tirat uns 6 o 7 dies per a replegar les firmes que se necessitaven. Quantes? No vam estar molt més. Però quantes no les has replegat? El reglament diu que en més de 100 firmes ja pots dur això a consulta. Vale. No s'havien molestat a replegar-ne... Tu saps quantes ne tinc jo a casa, eh? Espera, no s'havien molestat a replegar-ne moltes més perquè en 100 en tenien prou. No la replegaràs moltes més. Tu saps que tinc jo a casa i no ha anat a ningú lloc?
500 en el nom firmat, carnet d'identitat, tot. Però 500 en un poble? Silla, en un poble 500 en, o en tota la comunitat? No, no, en Silla, són de Silla tots. Jo no n'ha volgut arreplegar de fora. Si hagués sigut de fora, no hagués arreplegat un millor. Un millor? Bueno. 500 en Silla. I li vaig dir a aquest senyor que si volia que li n'arreplegara 1.000, li les arreplegaria. Perquè jo sóc capaç d'anar tots els carrers, casa per casa, a que me firmaren, no venien a ma casa a firmar-me. Tu saps el que estic dient jo? Perfecte, me pareix perfecte. Això és el reglament també de les saques. Me pareix perfecte. O sigui, que vosaltres n'heu replegat 106 i jo n'he replegat 500. Això, mira, no n'hi ha que veure, xuar a veure quina replega més. Ara se van a fer unes votacions i en les votacions se veurà. Si en les votacions el poble decidís que el tiri arrossega... El poble no, el poble no. I el tiri arrastre decidís que seguisca, pues seguirà. El poble no. Bueno, gràcies, Guerró, gràcies. Breu, per favor, els dos que queden, breu. No, allí. Però està meva davant de la... Sí, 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 perquè estava, sí, sí. És que estava ell. Estan en contra del tiro i arrastre, no? Però estan a favor de la droga, no? Sí. Ale, per favor. És la seva opinió, per tant, hi ha que respectar-la. Per favor. Jo, vosaltres sou els amics dels animals. Agafa el micro. Vosaltres sou els amics dels animals, no? No? Tu? Sí. Quants animals tens en ta casa? Tres. El 90% dels que tenen aquests, te dic els que tindran? En casa? En casa. Més de 10? En casa, jo els tinc baix, en ma casa. Tres cavalls, 15 gats, un gos, un conill i un pardalet. I el 90% dels que estan així tindran més que jo. Ja? I el primer, per treure aigua de bat, us he d'informar de lo que va a protestar. Mira, vaig a fer una pregunta. Cap animal ha de ser explotat per divertiment de l'ésser humà, ¿vale? Espera, la pregunta és, vosaltres considereu que utiliseu els cavalls per al vostre divertiment? Si és que sí, ja estàs, en això mos val. Si no, no estem dient que li pegueu, ni que no li pegueu, ni estem dient que siga algo, que sigueu salvatges, que aneu en contra dels animals, no estem dient això. Estem dient el que se dia en la declaració dels drets dels animals en 1978, que els animals no poden ser utilitzats per a divertiment. Si vosaltres considereu que els utiliseu per a divertiment, ja està, ens esteu donant la raó de que tenim un motiu per el qual vindré així a dir el que estem dient. Aquestes persones es utilitzen per un esport. Està ben clar. Clar. És un esport. Saps què passa quan és un esport? Saps què passa quan és un esport? Passa que se vol... Per favor, per favor, estem entrant en un bucle que queda dos persones més. Abrevieu, per favor. Vale. El que pot passar, no que passe, però pot passar, és que quan se considera esport, a l'animal a vegades se'l vol més per lo que li pot aportar a nivell de l'esport que per lo que se li puga voler al propi animal. Entonces pot passar que si l'animal no li servís, pues ala, aire. Anem a veure. Pot passar. No, per favor. Per això tampoc estem d'acord en aquest aspecte. Apredieu. I el teu gos, si està mal, què fas? Jo? Escolta, per favor, que n'hi ha una altra persona que està esperant. I està patint. No el punxes, vinga. El mateix? Com el 90% de gent. Jo volia dir també, per lo que digueu del temps, un animal que jo tinc, que té 26 anys, que l'he nombrat antes, a lo millor a partir de 17 o 18 anys ja no anava bé en el camp. I resulta que té 26 anys i allí segueix estant, menjant i cuidant-lo, fins que al final de la seva vida. No el duc a ningun centre d'atenció a l'hora de la tercera edat. I allí està, menjant i beguent, i s'ha acabat. Però no l'he dut a sacrificar-se, morirà en ma casa. Com quants altres que tenim tots i tens encarinyat per un animal que el tens des del principi fins al final, complint 6 mesos, i té 26 i escaig d'anys.
i morirà en casa. I què? Això em maltrata? Molt bé. Vale. Hola, bona vesprà. Bona vesprà. A veure, ara, a última hora, s'ha parlat molt de respecte, de que si se falta, si no se falta, no sé, això és un debat, tots encenem el telediari, vegem a la classe política, diguem-se les mil perreries, i així es trenquem la camiseta perquè un ha dit una cosa i l'altra una altra. Crec que està clar que hi ha que respectar-se, però forma part de la vida tots els dies, cada un diga el seu parèixer i puntualitza un poquet el tema, doncs, diguem coses que no deuria, però bueno, que no passa res, no crec que s'hagi faltat el respecte a ningú. I això és la primera part. I la segona, doncs, bueno, penso que aquest debat no val per res, com a vell de Silla, i no val per res per un motiu fonamental, Salva, saps que jo pues, sol dir les coses conforme les veig sobre la marxa, que una persona d'un partit polític, gent que viu de la política, s'enfronta al poble pla i ja, és com si jo me n'anara demà a boxear contra Tyson, me pegava una palissa que me matava. ¿Vale? Entonces, pues, no es justo, o sea, no chuem les mateixes armes. Después, en cuanto al partit animalista PACMA, que diga que no recibí subvencions, no és cert. I más a besap, perquè a més ho he vist ahí en el mòbil en un moment, la tecnologia és lo que té. En la pàgina de l'INE, Institut Nacional d'Estadística, diu que tots els partits polítics, en funció dels vots que reben en unes eleccions, percibixen una quantitat de diners. Entonces, el PACMA no està així per defendre els animals, el PACMA està així pues, per sentar-se en la cadira i acudir als plenos, acudir al Congrés en el dia que la gent es vote i viure del cuento con la majoria de partits polítics que estan fent. Moltes gràcies. Tenies una pregunta que tenies que contestar abans. Que perdonar diguem permís als persones. Després, sí, vale. Sigueu breus, per favor. Sigueu breus. Simplement per al·lusions, quan vostè parle, informes bé. Reben subvencions els partits que tenen representació. Nosaltres encara no en tenim, per desgràcia. N'en tindrem pronte, però de moment no n'en tenim. Salva, tu vols dir algo o ell? Jo el que volia contestar-li és el tema de lo de les persones, quan hi ha persones per damunt dels animals. Precisament el que ens ha dut a que el planeta s'estiga reventant, que el planeta estiga contaminat, que el planet, que els hàbitats estiguen desapareguent els boscos a la carrera, que d'ací no res ens van a cobrar per l'oxígeno, precisament és per aquesta manera d'entendre la manera de relacionar-nos en el que ens rodeja des d'una posició dominant, des de la posició de Déus que diguem què té drets i què no té drets, qui pot fer això i qui no pot fer això. I és des d'aquesta posició la que nosaltres també intentem trencar, canviar-la, pegar-li la volta i a la vegada que és l'animalisme, és l'ecologisme, és el feminisme i totes aquestes coses van unides perquè són transversals, són una lluita necessària i és el que ens va dur a una societat civilitzada i avançada. Jo, per supost, no soc ni polític. Jo soc un activista que lluita per amor als animals i res més. I volia simplement aclarir aquest punt. No, espera. Salva, tu volies... Si me permeteu una precisió, jo per al·lusions, perquè Rafa abans ha fet una al·lusió que jo m'ha sentit al·ludit, no? Perquè jo crec que ara a si mateixa l'únic polític, en un sentit més estricte, de tindre un càrrec polític i que cobre per això, així ara mateix estic jo, que jo cobro uns 1.000 euros al mes i en agost que no vaig ni a una junta de govern ni a una comissió informativa ni a un ple, no cobro ni un duro, ¿vale? No n'hi ha ningú partit que estigui anant contra ningú, perquè si va haver una enquesta popular és perquè n'hi ha una regidoria de participació
que s'ha conformat de forma novedosa en aquesta legislatura, hi ha un reglament de participació que se va aprovar a principi de legislatura en el 2015, hi ha un mecanisme per a convocar per iniciativa popular unes consultes i així hi ha un activista animalista del poble, un activista animalista que té un càrrec orgànic en un partit polític però que no és política en el sentit que cobre, i així tampoc n'hi ha polítics perquè evidentment ells no ho són, Jesús tampoc, està sent moderant per col·laborar al debat i ja està. Entonces, jo què sé, siguem un poquet rigorosos, perquè és que ha aparegut que ha suggerit que és que algun partit polític anava contra el tiri arrossegament i no és correcte. Bueno, entonces estem d'acord. Vale. Bueno, pues, vale, ha sigut algo genèric. Vale, vale. No, simplement, jo què sé, per atemperar les coses, no? Bueno, jo crec que amb el permís de Salva, que és el jefe de sí... No. Ja se modere, però acabem ja? Podem acabar ja? Jo crec que el que heu estat parlant... Vale, deixem... Vale, ix, va. Iau, eh? Iau. Breu, per favor, breu. Sí, és que no repetir lo mateix. No, no, no. Amor als animals. Si vols ho fiquem en una bàscula i pesem. Amor als animals. No, no, l'últim que has dit és amor als animals. Si no ho ha dit tu, ho ha dit la teua companyera. Però amor als animals, així en tenim tots els que estem així. Jo crec que, si, ha, crec que no està ningú en condicions de dir qui té més amor als animals que un altre. I crec que no està, si me pareix molt correcte que se respecte... No, no, molt correcte no. Vine a ma casa a veure el que tinc jo en casa, vos si estan respectats, cuidatge com estan els animals en ma casa. En ma casa. Que jo no me xite cap de dia sense arreglar els animals com Déu mana. El que no pot ser és que tu me digues a mi que els animals han d'estar a la mateixa línia que les persones i que tu vulguis estar per damunt de mi. Bé, bueno, jo crec que això s'ha acabat ja. No? Les coses que tingueu que parlar les podeu parlar en privat i això. Moltes gràcies a tots vostès per haver vingut. Gràcies a Vicent, a Raquel, a Onofre i a Ramon. Gràcies per tot. Eh? Mil euros, moltes gràcies, Ramon. Molt bé.